Congreso refleja la importancia que le damos los municipios al bienestar animal, a la convivencia ciudadana y al respeto por el medio ambiente. Yo creo que es la línea que tenemos que seguir trabajando y apostar por ella. Cada vez tiene más demanda por parte de la ciudadanía, hay más sensibilidad. Creo que tenemos que dotar los ayuntamientos de medios técnicos, de medios económicos y reforzar las áreas de bienestar animal, es básico. La convivencia, la limpieza en las calles, cuidamos de las colonias felinas y la línea también es empezar a trabajar con el proyecto de ADN y recogida, detección de excrementos por ADN. Es un proyecto que ya impulsó Mislata, que tuvo mucho éxito y próximamente en Aldaya también lo queremos hacer. Realment el que hem fet és aconseguir que siguin els propis pobles i sobretot la Federació Valenciana de Municipis i Províncies al seu voltant els que hagin organitzat este congrés. La Conselleria, la Generalitat està darrere impulsant i afavorint que es facin aquest tipus d'events perquè creguem que tenim que anar cap a unes cotes en benestar animal i en convivència municipal en els animals millors. Des d'aquest punt de vista, el que sigui una segona edició i que un altre poble de les rodalies de València com Aldaya s'hagi tirat endavant és una alegria i vol dir que el poble realment està implicat en la tasca de donar als seus conciutadans millors tractaments respecte dels animals de companyia. La veritat és el segon congrés de benestar animal i jo crec que és una iniciativa molt interessant. Ja l'any passat en Silla es va fer el primer congrés. Jo crec que la federació ha tingut l'interès i la cert de juntar-nos a tots els municipis, l'àmbit municipalista de la política, la que està més prop dels ciutadans i també la que està més prop dels animals de companyia. Per tant, és important que junts compartim una inquietud, una necessitat de conviure i viure junts les persones en els pobles, en els municipis, també els animals de companyia. Per tant, és important que d'alguna manera les iniciatives d'ajuntaments de bones pràctiques aprenguem els que estem iniciant noves iniciatives també. Per tant, important sempre sentar-se, la federació és un foro important per a d'alguna manera compartir experiències, il·lusionats en que hagin confiat en Aldaya en aquest segon congrés. Sí, és evident i per això jo crec que el segon congrés mostra que la federació ha detectat una inquietud ciutadana i municipal. I per tant el que n'hi ha que conviure i compartir aquesta inquietud de la ciutadania en els seus animals de companyia i també l'espai comú, i els carrers, els parcs, i per tant és important que ens sentem i junts busquem solucions. Aldaya perquè té un recorregut i té cert prestigi ja en tot el que té a veure en les decisions, i en la línia que s'entén que hem de manprendre tots els municipis de la Comunitat Valenciana, i en això està la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i la Direcció General d'Agricultura, Ramaderia i Pesca, potenciant aquesta qüestió que és fonamental, que és ni més ni menys que convivència. Convivència en els animals domèstics que tenim als nostres pobles, a les nostres cases, i que ja toca. Avancem en moltes qüestions i aquesta no és una qüestió menor, sinó és una qüestió important i n'hi ha que ficar-li el punt a la i corresponent per pegar-li l'espenta i dotar-nos de les regles i les normes que entenem entre tots per poder tindre una convivència el més pacífica i normal possible.